Becky. Avui és un dia que no hauria d'existir. No n'hi hauria d'haver de dilluns, perquè amb el dilluns comença una altra vegada una llarga setmana de classes i de disgustos. Ai, de vegades fins i tot m'agradaria que no hi haguessin diumenges, perquè després del diumenge ve aquest maleït dilluns. No hi ha forma d'evitar-ho. Maria, ja és hora que s'aixequin aquests nois. Vés a despertar-los, vinga. Espera, mare, els deixarem dormir una estona més. A nit van jugar fins molt tard. D'això em queixo, només tenen el cap per jugar. Desperta't, Sid! Ai, ai, ai. Un altre cop fa veure que està malalt. Ningú podrà curar-lo de la malaltia de no anar a l'escola. No puc més, Sid! No puc més! Vine aquí, per favor. Ai, et vull donar una cosa. Ai, em moro, em moriré, Sid. Però, germanet, què et passa? Mira, aquesta és la llàntia màgica que en va regalar l'Ami. Sid, és per tu. Però si sempre havies dit que la guardaves com un gran tresor. Per això mateix te la vull donar, Sid. Ai, em moro, em moriré. Gairebé soc mort. Aquesta llàntia serà un record per tu. Guarda-la sempre. Quan sigui mort i te la miris, recorda-te'n del teu pobre germà. Conserva-la amb amor. Ai, no puc més. Ai, germanet, no et moris, per favor, no. Ha arribat l'hora d'acomiadar-nos, Sid. Et perdono de tot cor tot el mal que m'has fet en aquesta vida. Germanet meu. Ai, no em toquis, em fa mal. avisaré la tia Polly i a la cosina Maria. No et moris encara. Tia Polly! Tia Polly! Maria! Ai, on està? Què et passa, Sid? Què són aquests nervis? Ai, meu germà, Però què li passa? Ja en deu haver fet un altre. No és això, tia. El meu germà s'està morint. Què dius que què? Que en Tom s'està morint? Però què són aquestes rucades que diu Sid? Puc saber que ve tot això? Saps que no dic mentides, tia Polly. Sempre dic la veritat. Està molt blanc i entresuat, té la veu ronca i no para ni un moment de queixar-se horriblement. A més, m'ha regalat la llàntia màgica i m'ha dit que m'ho perdonava tot. No t'enganyo, tia. Ai, Déu del cel. Ai, Déu meu. Aquest noi. Encara, tia. Tom! Què et passa, fill meu? Digues, què et passa?
Em fa mal al pit. O potser és l'estómac, digues. És el pit, el cor, aquí. Ai. Sí, digue-li a en Jim que vagi a buscar el doctor de seguida. Sí. Espera't, no hi vagis, no vull que hi vagis. I per què? Perquè vull que tots us estigueu al meu costat. Que no se'n vagi ningú, per favor. Quiet, no et belluguis. Deixa'm, tia, deixa'm estar. No fas pessigolles. Tom, has fet una altra de les teves, oi, Beneit? Va, alça't immediatament. Sí. Ja m'ha passat el mal al pit. Però ara em fa mal el queixal. M'ha fet mal tota la nit. Mira, aquesta. Veus com es mou? Engualla. Aquesta, mira, aquesta. A veure, Maria, porta'm un fil de seda. Sí. I tu, sí, vés i porta'm una teia encesa. Ja vinc. Què vols fer-me? T'arrencaré aquest queixal. Però què dius? No cal que t'hi amoïnis. Puc aguantar-me perfectament uns quants dies fins que caigui sola. No, de cap manera. He dit que te l'arrencaria. No, per favor, no m'ho facis. Era una excusa perquè no volia anar a l'escola. Vaja, sí que era això, Al final has confessat. Has fet tot aquest remombori espantant tothom perquè el que volies era no anar a l'escola. No és això? No, és que... Ara gairebé ja no em fa mal, tia. I me n'haig d'anar corrent a classe. Val més que te l'arrenqui d'una vegada. Així ja no et tornarà a fer mal. Però si et dic que ja no me'n fa, tia, em podia prendre un calmant i em passaria de seguida. Tom, no m'agrada gens que siguis tan mentider. Em molesta moltíssim. Vinga, obre la boca. Aviam si et portes com un home. Va, vinga. Això mateix. Què vols fer amb això? Què tal? T'ha fet gaire mal? Que malament que comença la setmana. No hi ha altre remei que anar a l'escola. Bon dia, Becky. Bon dia, Jeff. Espera't un moment, Becky. Escolta'm bé. Avui és el primer dia que vas a l'escola. Procura ser amable amb els teus companys. La primera impressió és la bona, pensa-hi. Ja ho sé, mare, no et preocupis gens. Estigues per la teva cosina, Jeff. Sí? Bon dia, Tom. Home, ets tu, Hook? Però què hi fas aquí? T'esperava, no, oi? Ja no vist que en aquella bota ho sabies i feia molta calor allà dins. Penso construir-me una cabanya per aquí a prop. Una cabanya? He descobert un bon lloc, el vols veure? Sí, anem-hi. Però i l'escola, què? Ja hi estic acostumat a les garrotades. Som-hi! Sí. És un lloc esplèndid. Es veu al Mississippi i passa un mantet molt agradable. Per aquí, sí. Què, t'agrada la vista que hi ha? Sí. Anem.
És una meravella. De veritat que et vols construir una cabanya aquí dalt? Oi que és una bona idea? Si vols et puc donar algunes fustes i un xerrac, un martell i molts claus i puntes. T'ho agraeixo molt, doncs. Mira, això és el plànol de la cabanya. És fantàstic. Si vols et puc donar un cop de mà, Hook. Què és això? Me l'he arrencada jo tot sol. Pren-la, et portarà bona sort, ja veuràs. Confio que m'ajudi. El projecte d'en Hook era sensacional. De seguida vam planejar la manera d'aconseguir els materials que calien i vam quedar que quan plegués d'escola ens reuniríem en el mateix lloc on havíem de construir la cabanya. Ja era molt tard i vaig anar-me'n corrent cap a l'escola. Ara us faré una altra pregunta. A veure, qui va ser el primer president dels Estats Units? Jo! Jeff Thatcher. Contesta tu. Va ser George Washington. Molt bé, però aquesta era molt fàcil. Us en faré una altra de més difícil. A quin any es va promulgar la Constitució del nostre país? Becky Thatcher, contesta tu. Va ser el 1787. Molt bé. És força evident que has anat a un col·legi de Sant Louis. Estàs molt més preparada que els xicots de Sant Petersburg. Això salta els ulls de seguida. Ara us escriuré a la pissarra les dates històriques més remarcables. Espero que les aprengueu de memòria. Thomas Sawyer! Senyor, Com és que vens tan tard a classe? Arribes amb 1 hora i mitja de retard. I a sobre, per on has entrat, si es pot saber? Per la finestra. I per quin motiu fas tard? Doncs és que m'han arrencat un queixal, miri. Sí, és cert, però en 3 minuts n'hi ha prou per arrencar el queixal més rebel. I ara digue'm, què has estat fent després, encabat? És que, Si dius la veritat, potser et perdonaré i no et posaré el càstig que et mereixes. de veritat, El mestre no menteix, Thomas Sawyer. doncs m'he trobat en Hook pel camí i m'ha ensenyat el lloc on vol construir-se una cabanya. Huck? Et refereixes a en Huckleberry Finn, el trinxeraire? Rebràs una tongada de garrotades. Però, senyor, vostè m'ha dit que em perdonaria si li deia tota la veritat. No se'n recorda? Però això no puc perdonar-ho. Professor. No em repliquis i prepara't pel càstig. Sí, senyor. Avui sembla que porti merda a la sabata. Tot em surt al revés des que vaig pifiar-la amb l'encanteri. Tota la culpa la té aquell rata sàvia. Ai! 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 Vine amb mi. Et posaré entre les noies. D'ara endavant t'asseuràs sempre aquí. I ara et presentaré una nova companya de classe. Rebecca Thatcher. Becky. Aquest és en Thomas Sawyer, un noi molt entremaliat, el qual mai no has de prendre com a exemple. No, senyor. Vinga, seu al teu lloc, Thomas Sawyer. Sí, senyor. Ben mirat, avui no és un dia tan dolent. Quina sort poder seure al costat de la noia que m'agrada més. Escolteu-me, en Thomas Sawyer m'ha fet perdre el fil i les ganes de seguir explicant. Obriu els vostres llibres per la pàgina 10 i estudieu-la. No vull sentir ni una mosca. El senyor Dobbins ho fa força sovint, això. Amb qualsevol excusa ens obliga a estudiar en silenci. I així ell també ho pot fer. Diuen que vol deixar l'ofici de mestre i que la seva màxima il·lusió és arribar a ser metge. Fa temps que va començar aquests estudis. Ara s'acosten als exàmens i aprofita qualsevol ocasió per estudiar.
Però a mi em sembla que el suspendran. Becky, Becky. Et vaig trobar ahir a l'església. Jo no et vaig veure. No recordes què va passar dissabte? Quan vas arribar de Sant Lluís? Saps què et dic, oi que sí? Deixa'm tranquil·la. Mira, mira. Psst, psst. Tu ets aquell noi. És clar que ho soc. Te'n recordes que em vas donar una flor? És boníssim. Mai no m'havia pres un suc de fruites tan bo. Doncs l'ha fet la meva mare. Ell era mestre de cuina a l'escola de Sant Lluís. Home, així és clar que en sap. Així que tu et dius Thomas Sawyer, és així? Bé, el mestre em diu Thomas sempre que em renya. Però tu em pots dir Tom. A mi em diuen... Becky. Ei, i tu com ho saps? Doncs mira, és que el dissabte a la nit vaig entrar al teu jardí i llavors... El teu pare et va cridar i després a l'església també et va anomenar Becky. Ai, és cert, esclar. Escolta'm, podria venir a jugar a casa teva? Podria? Sempre que vulguis. Gràcies.
En Tom triga molt, ja és tard. M'havia dit que em vindria a ajudar quan sortís de classe. Aviam si li ha passat res. Hola, Tom. Entra, vine. Ostres, el gos! Mare, en Tom ja és aquí. És el que xiulava fa un moment, Becky? Sí. Em sembla que no està massa ben educat. Apa, fuig d'aquí. Si em mossegues t'expulsaré les puces. Ai. Estigues quiet, Cèsar. És amic meu. Fes bondat, va. No t'ha mossegat, oi que no, Tom? No, Becky, però em mira malament. Té, les he portades per tu. Moltes gràcies, Tom. Tot ja és a punt perquè prenem el te. Anem-hi. Finalment he aconseguit fer-me amic de la Becky. Ara no em farà res que siguem dilluns. Em sembla que m'agradaran els estudis i tot, perquè ara, si vaig a l'escola, podré veure la Becky cada dia. El pobre Hook es va quedar plantat esperant-me al peu de l'arbre on construirà la cabanya. Es devia quedar molt trist al comprovar que no hi anava, però és que la Becky... Becky... El pobre Hook no la podia comprendre una cosa així, però quan el vegi miraré d'explicar-li.